embarquem en aquesta, en aquest repàs d'aquestes pel·lícules, que segur que en Ramon ens acaba dient, escolteu, que no, que sou catastrofistes, que això no pot passar. Doncs va, repassem-ho. Algunes pel·lícules que parlen d'avions, segurament una de les més mítiques que segurament tots recordeu, aquesta, Aterriza como puedas, anem a veure-la. Una pel·lícula, lògicament, d'humor absurd, protagonitzat pel gran Leslie Nielsen, que tots recordem i que tots ens fa riure cada vegada que la veiem. El que no sé si ens faria tanta gràcia si visquéssim el que passa a la pel·lícula. Recordem-ho. Hi ha una intoxicació massiva a l'avió que afecta els dos pilots. Es veu que han menjat alguna cosa de peix que no els hi senta bé i llavors estan totalment indisposats. I ha d'agafar l'avió, doncs ja ho veieu, aquest pilot automàtic inflable, que després acabem sabent que es diu Otto. Per tant, aquí agafa l'avió qui pot i aterra, doncs com diu la pel·lícula, com pot. A partir d'aquí, doncs no sé, Ramon, això podria passar? Un pilot inflable, una indisposició en els dos pilots? Què? Què és el pilot inflable o l'equivalent al pilot inflable d'avui, del segle XXI, que no sé si és la intel·ligència artificial o què seria? No existeix el pilot inflable. No existeix. D'entrada, el que existeixen són mesures preventives perquè aquest escenari tan còmic i tan irreal no existeixi. És a dir, els pilots sempre mengem menjar radicalment diferent l'un de l'altre, sempre. Ah, sí? Sí, home, quan el càtering en un avió puja a menjar, el que hi ha per un pilot o per un altre és diferent, sempre. Ostres. I, a més, mengem... Què dius, ara? I mengem en moments diferents. Clar. De fet, d'entrada, sempre es pretén que els àpats d'un pilot es faci a poder ser a terra, si és possible. Però, clar, jo, per exemple, que jo faig vols de 12, 13, 14 i 15 hores, clar, cada 8 hores tu has de tenir un àpat. Aleshores, hi ha vols que, obligatòriament, t'han de marcar àpats, perquè, si no, mories de gana. Però, dit això, són diferents. No mengem mai el mateix. Per si hi hagués una intoxicació, si hi hagués algun... Evidentment. Vull dir que aquest escenari... Bueno, aquesta pel·lícula és molt divertida i et fots un fart de riure. Ho sabíeu vosaltres? Jo no sabia, mai havia pensat en això. Sí, és que tingueu en compte que és que, a més, en un vol de dos pilots, la manca d'un pilot es considera emergència. Clar, clar, clar. És emergència. És a dir, a mi un pilot, a mi un dels copilots, li agafa un patatús i queda radicalment, si m'ho permeteu, inservible, incapacitat. Incapacitat. Jo haig de declarar emergència i dirigir-me a un aeroport. I pots agafar algú dels que estan allà de passatgers i portar-lo al teu costat i dir-li, apreta este botó, fes l'altre, tal. Això seria possible? A veure, si alguna persona té coneixements, evidentment... Una hostessa, per exemple, una hostessa podria fer aquesta operació... Més aviat un altre pilot. Més aviat un altre pilot. Jo, per exemple, us confesso que sempre que viatjo amb caràcter privat, jo sempre que entro per la porta d'un avió, qualsevol aerolínia del món, jo sempre em presento i em poso a disposició de la tripulació perquè, evidentment, en un escenari real d'incapacitació, us asseguro que em vindrien a buscar. Clar, no tinguis cap dubte. Només t'ho diràs. Perquè potser no és l'avió que jo volo, però puc col·laborar, puc ajudar amb les comunicacions i puc fer 50.000 coses per alleugerir el que seria la càrrega de treball que, en un moment donat, un pilot es queda sol. No, és que volem anar amb Ramon Vallès pilotant o sense pilotar, és igual. Però assegut a la cabina, només veient-lo allà, de cos present, a mi em dóna tranquil·litat, ja. A veure, per tant, clar, no podeu menjar el mateix menú. No, mai. I no et passa que a vegades li posen el menú al de l'altre i dius, ai, m'agrada més el de l'altre que el meu? Si et soc franc, ja que jo soc el comandant... Tu que ets el comandant, tries! No és cap broma, és a dir... Venen i què hi ha per sopar? I em diuen, això, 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 això. Dic, doncs mira, jo vull això i això. Sempre afegeixo, si no hi ha cap inconvenient. Sempre quedes bé, però... Josep, més situacions, Josep, d'aquelles que podrien passar, no? D'aquelles que segurament ara ja no ens faria tanta gràcia. Això de la indisposició ja ens he dit que és impossible. Doncs bé, alguna cosa que no és impossible, és tremendament improbable, però alguna vegada ha passat, que és el segrest d'un avió. Hi ha moltes pel·lícules que ens parlen d'això. Una, per exemple, relativament recent del 2019 és aquesta, 7500, en què hi ha, doncs això, un segrest d'un avió, un conjunt de passatgers que volen fer-se amb el control de l'avió. Per què 7500 i com va la pel·lícula? Doncs mireu, us ensenyo un trosset del tràiler i segur que ens servirà perquè ho comentem amb en Ramon. Good evening, ladies and gentlemen, your captain. I'd like to wish you a nice day and thank you for your trust in us. So, guys. European 162, what's your emergency? We have 7500. Open the door!
Un segrest, quina por. Ets aficionat? Les mires, Ramon? A vegades sí que em les miro. Sí, sí. A veure, hi ha pel·lícules ben fetes. Hi ha pel·lícules de cachondeo, vull dir, hi ha de tot en el mercat. Les que estan ben fetes m'agraden molt més que les altres. Tot i que, bueno, La Triza com ho podes és un clàssic, però purament per riure i fer broma. Necessari les nostres vides. Però això que heu presentat ara no és cap broma. Tingueu present que avui en dia hi ha Estats Units s'estan plantejant la doble porta de seguretat. Aquest escenari que hem vist en el moment en què la hostessa obre la porta per portar el sopar, que és una maniobra molt quotidiana, es pretén posar prèviament una altra porta i establir un espai, anem a dir, estèril, en la qual, per poder obrir la primera porta, has d'haver tancat la segona. Com a les presons, que per entrar... Sí, més o menys, si vols podria ser així. Vol dir que hi ha... preocupació, perill, risc de que això pugui passar, perquè t'has dit que s'estan plantejant. A veure, si la porta està ben tancada i es prenen les mesures, és molt improbable. En els aeroports hi ha uns controls de seguretat. Avui en dia s'entén que tothom que puja dins l'avió és una persona estèril, en el sentit que no pugui atemptar contra l'avió. Ara bé, si en un moment donat un grillat pretén entrar a la cabina i aprofita el moment en què l'hostessa entra... Això és imprevisible. El que sí que és cert és que si la porta està tancada i sent una porta blindada, no entra ningú. Això és indiscutible. Ara estàvem veient un més al punt que entri al menjar, que hi ha una vulnerabilitat. Sí, però hi ha càmeres. Això de les càmeres, et volia preguntar per les càmeres. Quantes càmeres teniu dins de l'avió? Jo en tinc tres. Que enfoquen tota la zona de passatgers. La zona propera al cockpit, jo veig en tot moment qui es belluga per allà. Llavors, quan marquen el codi d'accés, jo comprovo que no hi hagi ningú abans d'obrir. I tu dones l'autorització per entrar? Esclar, jo dono l'autorització per entrar. Marca l'accés i aleshores... Ella marca el codi, que dins sona un pitu. Si no pot entrar directament sense la teva autorització. No, de cap manera. No. Des de fora no poden entrar si jo no ho autoritzo. És que al·lucino que hi ha hagut tantes mesures de seguretat que no érem conscients. Cada vegada que parles, penso, ostres, això que has explicat avui del menjar, de la porta que has d'obrir tu i jo, desconeixo. No oblideu que arrel de l'11 de setembre un avió es va convertir en un projectil que va matar 3.000 persones. Clar, allò sí que realment la realitat va superar la ficció. Els que vam viure l'11 de setembre vam flipar. Què feies en aquell moment? Jo estava a Berlín. Tu estaves a Berlín, havies aterrat... Jo estava a Berlín embarcant un vol... Estaves embarcant. I ens van dir senzillament que una avioneta havia impactat en una torre bessona. Després, quan vaig arribar a casa, vaig veure la crua realitat. Però, per tant, vas volar. És a dir, el teu avió es va enlairar, malgrat el que estava passant als Estats Units en aquell moment. A Europa, sí. Als Estats Units es va aturar l'espai aeri. Sí, l'espai aeri, me'n recordo. Però a Europa vam seguir volant. Sempre explico que l'endemà, que recordo que vaig fer un vol a París, va venir un passatger. Oh! Clar, la sensació de por mundial va ser espectacular. Una persona. Una persona va volar de Barcelona a París. I vau sortir tot igual? Sí, vam sortir perquè després has de tornar i portes més gent. I no tenies molta inquietud aquell dia, l'endemà, tal com estaven les coses? És una situació angoixant. El que passa és que tu t'has de refer davant d'aquests escenaris. Al final és una lliçó que hem après tots, ens hem posat les portes blindades i ara el tema seguretat, clar, cada cop hem de ser més segurs. Està clar, està clar. Perquè l'amenaça és més grossa i el que hem de fer és adaptar la seguretat a l'amenaça. I nosaltres hem de ser disciplinats dins de l'avió perquè ningú pugui mai accedir. És a dir, el cas d'un segrest, tal com és aquesta pel·lícula, el que es pretén és que ningú prengui el control de l'avió, ningú. Llavors, tanquem la porta. El que passa allà darrere serà molt lamentable, no en tinc cap dubte. Però si algú agafa l'avió i l'estavella contra un edifici, serà pitjor encara. Aleshores, d'alguna manera, tu has de mesurar, davant d'una situació com aquesta, els pros i els contres. Quin angle de visió tens amb aquestes càmeres? És a dir, quants seients veus? No veig els seients. Veig el que és la part davantera del que és el gal·li de davant. Jo els passatgers asseguts no els veig. No els veus. No, ells tenen la seva privacitat. Però, per tant, si l'hostessa entra i un passatger ràpidament s'aixeca perquè ja no porta el cinturó... Però hi ha un espai entre la meva cabina i el passatger més proper... Hi ha un espai. Hi ha uns metres de distància. De seguretat. Sí. Anem a més supòsits, a veure altres recreacions de pel·lícula. Sí, en Ramon ara parlava de quan la realitat supera la ficció, doncs anem a veure un cas com aquest, això sí, amb un final feliç, bastant més feliç. És el cas de la pel·lícula Sully, amb en Tom Hanks. Possiblement us soni. El pilot perd el control de l'avió i ha d'acabar fent un aterratge, un amarratge, en aquest cas d'emergència, al riu Hudson, a Nova York. Però això està basat en fets
reals. Sí, mireu, aquesta foto és totalment verídica. Mm. És una de les primeres fotos virals de la història de Twitter. Això era l'any 2009. Un noi que estava en un vaixell passejant pel riu Hudson, de cop va veure que hi havia un avió, va penjar una foto i es va fer, lògicament, viral. És exactament això. Això que esteu veient aquí és real. És el riu Hudson a Nova York. És tan real, de fet, que ho vam explicar al Telenotícies, aquí a TV3. Era l'any 2009 i ho explicàvem així. L'aparell Unibus 320 de la companyia US Airways s'acabava d'enlairar de l'aeroport de La Guàrdia, a Nova York. He vist que sortien foc i flames del motor. El mirava fixament perquè estava assegut just allà. Ha començat a fer molta olor de gasolina i un parell de minuts després el pilot ha dit «preparin-se per un fort impacte». Segons les primeres investigacions, l'accident hauria estat provocat per la col·lisió amb una bandada d'ocells. La sang freda del pilot va permetre amarar el riu Hudson i evitar una catàstrofe sobre la ciutat. Increïble aquest cas, Ramon. Espectacular. Espectacular aquest pilot, no? Aquest comandant. És una increïble. Això és una gran pel·lícula. Home, no, perquè està basada en fets reals, està molt ben reproduïda. Lògicament, hi han afegit alguns, anem a dir, elements de dubte respecte a l'actuació del pilot. Que hagi vist la pel·lícula se'n donarà compte de que van posar en dubte la seva capacitat de que podia haver arribat a aeroports alternatius. Però el temps de reacció del pilot per prendre una decisió també s'ha de tenir en compte. Per tant, vull dir, aquí hi ha una sèrie d'elements que, bueno, quan tu t'hi trobes de debò, dius, ara què fem, no? A marcar criteris. Ells es van trobar un feix d'ànecs que van aparar dins els dos motors. I els motors van quedar tan malmesos que van deixar de donar potència. En aquell moment, el que intentes és mirar de rearrencar algun dels motors, a veure si empuja una miqueta, però no van tenir èxit. Amb la qual cosa, mentre un feia això, l'altre ja deia on posem l'avió. I llavors, clar, va veure aquella autopista d'aigua tan gran que és el Hudson, això sí, el mes de gener, però bueno, a plena llum del dia, el rescat va ser ràpid, perquè si no la gent hauria mort congelada en qüestió de minuts per hipotèrmia. Bueno, va anar tot molt bé. No hi va haver cap mort? No. No hi va haver cap mort, caram. És que ni tan sols ferits. Ni ferits. No, va ser una maniobra exemplar. Aterrar al mar, deu ser. A veure, això és un riu, no és el mar. Bueno, el riu, l'aigua, volia dir l'aigua, disculpa. Jo em plantejo un escenari com aquest, ahir mateix, tornant de Los Angeles, a mitjanit sobre l'Atlàntic, a les fosques, no veu res. Clar, però és que tampoc em trobaré els ànecs al mig de l'Atlàntic. És a dir, la probabilitat que això pugui passar és una entre no sé quants milions. Per tant, d'acord, va succeir, hem fet una pel·lícula meravellosa, va sortir tot de fàbula i per molts anys. Però, per exemple, davant d'una circumstància com aquesta, una allau d'ànecs que impacten els dos motors, hi ha algun tipus de mesura que es prengui en aquests moments per evitar que... Si els dos motors es paren, Helena, l'avió irremediablement baixa. Sí, però, per exemple, algun element d'expulsió... Que el motor tingui algun element en el moment en què està en funcionament d'expulsió de partícules externes. El motor ja expulsa. El que entra per la boca de davant ja ho expulsa per darrere. El problema és que l'impacte que pugui generar sobre els elements del motor i, sobretot, si algun d'aquests ocells va dins el nucli del motor, clar, és com el que dèiem, comencen a sortir flames... Vull dir, el nivell de destrossa del motor, si és elevat, aquest motor deixa de funcionar. Tot i que, si busqueu per internet, que sempre us ho dic, podeu trobar les proves d'impacte d'ocells en els motors i realment estan preparats per suportar algú molt fora de sèrie. Però, en aquest cas... A mi el que em sembla impressionant és, davant de la gran quantitat de casuístiques que es poden donar, com podeu tenir, per cada cas, una solució a l'instant i prendre la decisió encertada per tal de salvar tantes vides. Perquè s'ha de prendre una decisió en dècimes de segons. Tingues en compte, Christian, que d'entrada la teva vida està en joc. És a dir, la gran diferència que sempre jo explico entre un metge que fa una feina excel·lent i un pilot és que si el metge s'equivoca, el que se'n va fer punyetes és el pacient. Però si jo m'equivoco, el primer que llepa sóc jo. Per tant, jo ja sempre contemplo tots els escenaris. I després és indiscutible que l'entrenament recurrent que tenim de practicar un amaratge o un simulador et dona aquella tranquil·litat que si mai succeís... Com si ho haguessis viscut. Com si ja ho haguessis viscut. Bueno, ho assagem. A última hora ningú n'és ensenyat. Nosaltres, en els simuladors, entrenem moltes maniobres que són sempre anormalitats i emergències, perquè si a la vida real succeeixen, tu tinguis una capacitat de resposta. Però també us dic una cosa, repeteixo. Hi ha escenaris que dius,
esperem que la sort ens acompanyi. Perquè això no ho he assajat. I a més a més, recordar també, en relació amb això dels motors, que sempre ens ho dius, que, vull dir que un avió pot aterrar amb un sol motor, sí, si impactessin ocells. I seguir, no, no, i seguir volant, Helena. I seguir volant. Si aquest avió hagués tingut l'impacte amb un sol motor, no hauria passat res. Hauria donat la volta, hauria tornat a la pista i hauria aterrat. Aquí el problema és que l'avió, en el moment en què els dos motors deixen d'empujar, l'avió ha de baixar. Sí. No és capaç de seguir enlairant-se. Ara anem a un altre... I, a més, recordar que el comandant va ser l'últim en sortir de l'avió. Sempre és així. Una actitud exemplar. Sempre és així, per norma. Molt bé, molt bé. És l'últim en abandonar el vaixell, en aquest cas l'avió. Perfecte. Sí, anem a una altra situació, en aquest cas surrealista, Josep. Sí, ens està dient que tots són bastant improbables, eh? Però ara anem a un cas que és bastant surrealista. Mireu, aquesta pel·li que us ensenyo ara es diu Snakes on a Plane, serps a l'avió. Per tant, passem d'animals fora de l'avió a animals dins de l'avió. En aquesta pel·lícula el que passa és que comencen a aparèixer serps per tot arreu dins de la cabina. Surten dels tubs de ventilació, dels portaequipatges, del terra... Són serps verinoses i, evidentment, doncs, aquí munten una important. Clar, això, estrany, difícil que passés. Impossible, em diríeu alguns. Doncs bé, mireu què va passar en un vol a Tailàndia, res, fa pocs mesos. De fet, ahir ho comentàvem amb en Ramon. Mireu. No és verinosa, lògicament, res a veure. Bueno, petita, però mai saps quin tipus de serp és. Però, escolta, aquí deu haver-hi un protocol, Ramon, suposo. No? Què passa si apareix una serp o un animal a l'avió mentre esteu en ple vol? Però com pot entrar un animal dins d'un avió? D'on surt, no? D'on entra? Com ha entrat? A veure, Ramon. Això és el que... De la maleta de l'un passatger? De la bossa o la bossa de mà, potser era algun aficionat. No es veu? Què fas amb una cosa així, Ramon? Home, el que fas és el que està fent aquest senyor ara mateix, intentar agafar aquest animaló i posar-la en una bossa perquè no pugui causar danys. Tot i que estem parlant d'una serp, que sí, generarà una situació de pànic, i més enllà d'això no té que passar res. Tingueu en compte que avui en dia els avions es desplacen per arreu del món. Per tant, la pròpia Organització Mundial de la Salut contempla les mesures perquè un animal com aquest, o un ratolí, o un mosquit es fum dins un avió i es desplaça d'un punt a l'altre de planeta i tenim un problema. Un mosquit. És clar, un mosquit que no existeix aquí i que té una sèrie de característiques que quan arribes aquí tu no estàs preparat. Jo sempre poso l'exemple de que en una ocasió em van donar una carta, em van dir, te n'has d'anar a l'Hospital Clínic, al Departament d'Enfermetats Tropicals, amb la carta, vaig arribar allà, em vaig assentar, m'he quedat en calçotets, van venir dos noies amb quatre xeringues, i en qüestió d'un minut vaig semblar un colador. Perquè et van començar a vacunar per tot. Em van vacunar per tot. Perquè hi havia un mosquit a l'avió. No, perquè senzillament, on jo em desplaço, puc patir alguna cosa que després jo arrossego l'enfermetat cap aquí. Que la portes aquí, efectivament. Aleshores, els avions, quan estan aturats en segons quins aeroports, ja es prenen mesures per preservar la màquina i que no pugui entrar un element extern. Però tingueu molt present que l'avió té una quantitat d'espais on en un moment donat pot entrar això. Doncs la serp, un ratolí. Si entra un ratolí, veiem un ratolí... Em diu el Marc Pérez que hem d'anar acabant i jo no puc acabar perquè tinc més preguntes que fer-li. No me les puc quedar. No me les puc quedar fins al proper dia, aquestes. Portem coses, també, l'equipatge de mà. L'equipatge de mà, tu te'n vas a una selva i potser dins el teu equipatge de mà no ho saps, hi ha un escorpí. A veure, una pregunta. Un comandant o una hostessa o tota la tripulació de l'avió, a què esteu autoritzats? Poso un exemple, en el cas del Josep hi ha una serp, hi ha algú que té una fòbia horrorosa a les serps i comença a cridar, es comença a descontrolar, està fora de control o un atac d'ansietat bèstia. Tu estàs autoritzat a agafar un sedant i posar-li a la boca d'algun passatger? A veure, una persona... A veure, és una pregunta molt estranya? No, a veure, un moment d'histerisme, de pànic d'algú pot generar una situació justificada, si m'ho permets. Ara imagina't una situació... Una persona que té fòbia, aquest ser, o que es trobi... Es torna boig, que comença... Però Helena és una persona amb un avió que n'hi porto més de 300. L'han de reduir, què s'ha de fer en aquests casos? L'han de reduir, l'han de calmar, o l'en retires i la fots allà darrere de tot, o la tanques al lavabo una estona perquè es calmi. M'explico? És a dir, no és una actuació que posi en perill la seguretat del vol. Quan una persona fa una actuació... Estan amb els àudios. Una situació realment violenta... No, per això t'ho dic, violenta. Violenta, però no parlem d'això que dius tu, eh? Sí, i un vol llarg. Un vol llarg i una situació violenta. A un passatger se'l pot emmanillar.
Hi ha elements a dins de l'avió. Se'l pot emmanillar, veus? Això no ho sabia. Veus? No, tenim elements per emmanillar-lo, per exemple. Les mans a darrere, mai a la vida amb una part fixa de l'avió. Mai, perquè en cas d'evacuació ha de poder sortir. Fins i tot en cas d'evacuació, aquesta persona emmanillada li hauríem de trencar les manilles perquè pugui sortir pels seus medis. I una altra pregunta. Igual que tu comuniques que ets comandant i quan entres a l'avió, hola, soc Ramon Vallès, comandant, hola, què tal? Un metge ha de comunicar que és metge quan entra a l'avió? No, no ho fan. No ho fan? Només ho fan quan se'ls requereix. Ja. Ah, per una qüestió de codi deontològic, si un metge està dins de l'avió i l'hostessa agafa el micròfon i diu necessitem una atenció mèdica, si algú, sisplau, es pot oferir, té l'obligació de fer-ho i ho fan. I sempre n'hi ha algun, és curiós. Ai, Ramon, ho hem de deixar aquí, ja no em deixen fer més preguntes, però te'n faria moltes més, així que tornaràs, segur. Me les guardes per un altre dia. Me les guardo per un proper dia. Bon viatge a Boston, que vagi molt bé. Gràcies.